Bona tarda, ben tornades a l'Institut d'Humanitats, ben tornades a reconèixer la pantalla per quart i últim cop. Com a segon dia, més un incordi, millor fer-los ara que última hora, quan l'únic que volem serà descansar la vista, dutxar-nos i anar a fer un tomb. Volia agrair un altre cop a l'Institut d'Humanitats per apostar per aquest curs, a la Carme, a la Susana, a la Cris, al David. Gràcies a vosaltres també per apuntar-vos-hi i per connectar-vos setmana rere setmana. Gràcies a les conferenciants, a l'Albert Lloreta, a la Luna, a Miguel, a l'Alicia Álvarez i al Joan Ferrús, que és qui avui tancarà aquest curs. Bona tarda, Joan. Bona tarda. Per qui no el conegui, el Joan Ferrús és guionista, monologuista i part de l'equip de direcció de la revista El Jueves. Pròximament, al setembre, Black Books publicarà el seu primer llibre, titulat Curset, mètode de català per tothom, del que és coautor juntament amb Olga Capdevila i amb Míriam Martín Lloret. L'obra més llegida d'en Joan, però, és un acudit publicat al web del Jueves, l'octubre de 2017, que diu així: la contínua presència d'antidisturbios acaba con las reservas de cocaína en Cataluña. Després d'una denúncia per part d'un sindicat policial, al qual es va afegir a més l'advocacia de l'Estat en representació del Ministeri d'Interior, el Joan va acabar processat per l'Audiència de Barcelona. Dos anys després, al maig del 19, el seu cas va ser arxivat. Si hem convidat el Joan aquesta tarda, no és en qualitat de màrtir de la llibertat d'expressió, sinó com un dels humoristes més lliures i més imaginatius del país. En homenatge a Víctor Hugo, hem titulat la seva sessió L'home blanc i cis i hetero que riu. Aquesta tarda, Joan Ferrús ens parlarà de com internet ha canviat la nostra recepció de l'humor, de com ha eixamplat l'escenari on els comedians es posen i s'exposen a mirades que no sempre han de ser còmplices, i també sobre com fenòmens com els peifinetes, els ofendiditos, en castellà, poden generar espais de resistència i de debat crític al voltant de la comèdia. Dono la paraula al Joan. Recordeu que podeu fer-nos arribar qualsevol pregunta pel xat i al final de la classe jo se les traslladaré al ponent. Joan, gràcies per ser aquí quan vulguis. Vale. Jo em dic Joan Ferrús i, com ha dit el Víctor, soc la típica persona... Bé, soc Joan Ferrús i soc la típica persona depressiva que es guanya la vida amb l'humor. A mi l'humor m'apassiona i penso que un mitjà d'expressió personal i de comunicació amb els altres, i també em serveix per conèixer les persones, per conèixer a mi mateix i també el món. A mi m'agrada molt pensar l'humor, pensar el meu humor, pensar el dels altres, perquè crec que no n'hi ha de sol d'humor, i crec que quan és una cosa tan important per nosaltres, doncs que és molt important qüestionar-lo i posar-lo a prova. Preguntar-me per què ric, quan, com, per què, de qui, o també en qui. I per això jo trobo que és bastant estimulant el moment històric present, perquè precisament l'humor és al centre del debat. I constantment estan sortint preguntes, enfocaments, que probablement cap persona ni humorista s'hauria plantejat abans. Jo crec que l'humor és un moment magnífic, però en canvi el debat que s'ha instaurat sobre ell està molt equivocat. I en part equivocat. Us sonaran els límits de l'humor, ofendiditos, o censura, la culpa de les xarxes socials, si ja no es pot fer broma de res. Jo crec que alguns dels aspectes del debat són vàlids, però molts altres estan mal plantejats o exagerats. Això és el meu propòsit de la sessió d'avui, és revisar com discutim l'humor a principis del segle XX i a dir que no vivim l'època d'obscurantisme i censura que molts estan predicant. I si en parla vivim, apuntar cap a qui crec jo que són més responsables, que molt hàbilment acostuma a ser la gent que no està a primera línia de batalla. Amb el Víctor vam acordar de plantejar aquesta sessió en positiu, és a dir, sobretot de destacar aquestes portes humorístiques que, algunes de les que millor partit trauen les condicions dels nous temps, en lloc de rajar de les que no, però bueno, en alguna cosa també rajarem, sobretot ho dic perquè en un moment comentarem un acudit de Forocotxes. I també per això, i una cosa que he fet és que abans la sessió està plantejada en tres blocs. Un, que parlem sobre acudits fets per mi, amb els que he participat,
perquè crec que està vencent les cartes, perquè crec n'hi ha alguns que no tornaria a fer, perquè n'hi ha alguns que m'he equivocat, i crec que una cosa que hauríem d'aprendre molts humoristes, bueno, i molta gent en general, és a no ser esclaus del passat i entendre que a vegades ens hem equivocat i que evolucionem i que això no és cap problema i que està bé mostrar-ho. I crec que si algú té un problema de que li treuen coses del passat i realment algun acudit que va fer i no li va agradar, en lloc de tancar-se en banda, s'obrís, crec que potser, o sigui, potser hi hauria una manera de diàleg més constructiu. I res, això, hi ha coses bones, dolentes i bé, això. I crec que l'humor consisteix en equivocar-se també i també perquè si us ensenyo algunes de les meves coses, quan jutgem algunes de les altres, tampoc crec que no sonarà tan moralista i perquè no pretenc tindre cap opinió definitiva de res i menys de l'humor. Per mi, sobretot l'humor, bona part de fer riure, és qüestionar les coses. I si no et qüestiones a tu mateix ni el teu humor, doncs pues, apaga i vámonos. Ok. Això, bé, a la revista El Jueves, jo m'encarrego sóc de la web, m'hi vaig encarregar amb el Magí García, que m'escriu com a Mochi, i ara m'hi encarrego amb l'Anna Belén Rivero. Abans també havia estat col·laborant amb la revista, m'he fet des d'acudits crítics, però de mal gust, físicament parlant, estèticament, està xorrades com una cosa que veieu aquí, que és una notícia que es diu Rosalía, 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 subtitular es diu Rosalía, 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 i el text es diu Rosalía, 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 i així fins a avorrir, que va ser una cosa que ho va petar molt, inexplicablement. Això és una cosa que vaig escriure fa temps, encuentran rastros de carne de cavall en la cara de Lídia Sánchez Camacho, quan... Sembla recordar que hi havia alguna polèmica amb carn de l'IKEA que havia trobat restes de carn. És el típic acudit que ara posava amb els defectes d'una persona, és una cosa que m'hauria de pensar més d'una vegada, sobretot en un cas d'una política que reben una pressió per la imatge molt potent. De totes maneres, a mi, l'humor negre i tocar qüestions que en teoria ara es consideren tabú, o sigui, no facis cap broma sobre temes de raça, sobre temes de gènere o coses així, o capacitisme i tal, a mi són temes que no són una obsessió, però sí que m'agrada i m'agrada a vegades tocar-ho, sigui de forma, bueno, crítica o bueno, sí, crítica, evidentment, no ho defensaré. I alguna cosa que he fet, bueno, a vegades, una cosa que recordeixo a fer és posar, per exemple, acudits o frases o sentències de caire, o sigui, que no expressen el bon pensament, tipo, si eres lesbiana és perquè no t'has fet una bona polla, a posar-ho en boca de personatges que jo considero que són aberrants, abominables. Tot i que això considero que ha de quedar molt, molt, molt clar quan ho estàs fent. Jo també us he de dir que sempre he pensat que si tu fas bromes abominables en boca de personatges abominables, queda molt evident la crítica, però també he de dir que ara estic en un procés de repensar les coses perquè l'exemple clar d'això és Torrente, que fa poc la Laila Martínez em va fer un article molt bo explicant des del seu punt de vista com fins i tot un personatge que és des de cap punt de vista i tens cap simpatia, cert, o sigui, fa que tu puguis veure tortures en migrants, apallisses de dones i tal, des d'un punt de vista humorístic, no deixa de ser un acudit, però està normalitzant, en certa manera, aquelles situacions i des del filtre de l'humor fa que en tu en cap moment puguis empatitzar ni pensar. Són, bueno, un debat amb el que ja estic
que estic ben pregant últimament, per exemple, i també per això ho mostro i ho explico així, perquè crec que l'humor ha de tindre sobretot l'humor avui en dia, amb intercanvi constant de les xarxes socials, crec que ha de tindre un diàleg constant en ell mateix i no pretendre ser grans sentències inamovibles. Tipo, a mi una cosa que em molesta bastant de com s'usa l'humor, bueno, no em molesta, que fa el que vulgui la gent, però és el que diríem com la cultura del zasca, com d'agafar una frase més o menys que sembla que no tingui cap aresta i soltar-la i amb la retranca de l'humor fer que allò entri amb doble força al cap de les persones, no? Precisament per això, crec que l'humor ha d'estar construint-se totalment i mostrant-se com això, com un procés. Sobretot bueno, des del punt de vista de l'autor. Bé, res, comentar, abans el Víctor us ha parlat de la portada de la broma que vaig fer de la cocaïna i la policia. Abans ja vaig tindre un pollo bastant considerable el jueves, que va ser amb aquesta portada que ara no me'n recordo de quan és. Al maig del 2016, de Por qué son calvos estos señores, tenen càncer, i ojalà, sobre els sobre l'auge del neofeixisme a Europa. I el tema va ser que en qüestió de menys de 12 hores d'haver publicat a les xarxes socials aquesta portada, la directora de la revista llavors, Maite Quílez, va rebre a la seva a porta de casa seva, va rebre una hòstia en tota la cara i l'agressor no ha estat mai investigat i la policia la veritat és que tampoc va mostrar un interès a investigar-ho. Això també ho estic dient en part perquè comencéssim a veure quan es parlen de límits de l'humor i quan es parlen de que gent està aplicant censures, bé, jo no conec ningú que li hagi fotut un cop de puny a la cara per fer una broma, un cop de puny a la cara i no hagi estat investigat per haver fet una broma sobre l'esquerra o sobre... o sobre una broma mofant-se del maltractament de gènere, no? Vull dir, crec que són coses que s'han de considerar més enllà de la retòrica, què és el que està passant a nivell judicial, i o sigui, més enllà de les polèmiques de Twitter, o sigui, judicialment, què és el que està passant realment quan estem parlant de límits de l'humor i ofendiditos i totes aquestes històries. Val. Això és... Perdó, us demanar perdó perquè estic... M'ha pujat l'al·lèrgia just abans de començar això i és una mica dramàtic. La pitjor experiència amb la justícia que vaig tenir jo va ser aquesta, amb una notícia falsa. La contínua presència d'antidisturbios acaba amb les reserves de cocaïna en Catalunya. Que, bueno, ja us he explicat el Víctor de què va anar, llavors no m'hi estendré més. Però bueno, això, actualment la condemna... És veritat que la condemna està sobre... O sigui, que es va anul·lar el cas, però hem de tenir en compte que una cosa que passa molt també amb l'humor fet contra, en aquest cas, contra la corona o contra estaments policials, moltes vegades les denúncies no acaben en res. Però ells saben que et posen la por al cor tenint-te 2 anys imputat, que és el que acostuma a passar, com li va passar a la Cassandra Vera quan va fer una broma sobre, uns tuits sobre Carrero Blanco, que recordem que a més de ser un feixista, era un tio que estava mort. I llavors fa 3 parells d'anys a la Cassandra la van tindre imputada perquè això, per fer-ho més sobre un feixista mort, cosa que, bueno... No sé, em sembla molt esclaridora sobre aquests temes. Sí, aquí... això és una broma que vaig fer amb abraçant el Mein Kampf, que també és una mica terrible ara, que em busca a internet i surt jo abraçant el Mein Kampf, amb els pares no els hi fa gaire gràcia, amb el qual pretenia com fer broma de que a la justícia es pren...
amb un tracte de favor més declarat a gent amb teories, amb ideologies extremdretanes. I ho vaig, bueno, va ser una mena d'acudit denúncia. I bé, amb altres coses que he fet també, vull dir, jo us estic dient ara coses que he fet amb el meu nom, però jo, per exemple, estic molt a favor, que és una cosa que bueno, en teoria la gent està en contra de la nova manera de fer humor, que és que hi ha un gran anonimat i ha, a més, un ús artístic fantàstic amb el tema de comptes amb pseudònims, comptes anònims, comptes col·lectius. Jo crec que els pseudònims i aquesta mena de... Pues, el clàssic seria el de Massa Enfurecida. Crec que aquesta mena com de comptes també o sigui, donen una possibilitat d'explorar altres coses, altres menes d'humor, altres registres. I aquí és una cosa que vaig fer fa un munt d'anys amb un amic, que va ser intentar colar que bueno, quan la Vidal, jugador de futbol del Barça, va tenir càncer i s'estava rumorejant que potser se li transplantava un fetge comprat i tal, vam fer la conya de que bueno, vam crear un blog fals, i llavors és molt fàcil colar bromes a internet. On vam dir això, que casa Tarradellas faria un paté inspirat en Vidal i venia a ser, més que una crítica per a Vidal, venia a ser una crítica contra certes campanyes humanitàries que fan moltes marques que tenen zero interès en el que estan dient, sinó que busquen monetitzar tot allò. I bueno, intentàvem com parodiar una mica tota aquesta història. Vale. Bueno, crec que anirem malament de temps, això sí que això m'ho passaré, vull dir, és una cosa que vaig fer pel soterrani. Vale. Anem a parlar sobre... Bueno, ara parlarem sobre és a dir, a través de unes teories de l'humor, aniré presentant alguna mena d'acudits que ens serveix, vull dir, una mena d'acudits que són exemples del que estem parlant, per anar veient també que moltes de les coses que es diuen sobre que no es poden tractar certs temes, que no es pot dir res, etcètera, etcètera, és més una fantasia i que hi ha també, i que es pot fer humor bèstia i humor negre i humor molt al límit sense caure en tics racistes, masclistes i com li vulguis dir, no? Però bueno, també... com li vulguis dir, ja m'enteneu. Sobre l'humor se n'ha parlat molt poc al llarg de la... Bueno, molt poc. No hi ha un tractat filosòfic important sobre humor hasta el 1900, amb del Bergson. Però hi ha hagut moltes teories, hi ha teories encara, sobre el fenomen humorístic. Cap d'ells és una teoria que diguéssim que és, definitiva, totes fallen per algun lloc. I bueno, aquí n'agafarem tres només, que ens serviran com una mica de fil conductor, però vull dir que cap teoria d'elles és completa, totes tenen la seva mancança i jo tendeixo a pensar que més aviat se relacionen entre elles i el que no cobreix una, doncs cobreix l'altra. Teoria de la superioritat és la que diguéssim la més clàssica de totes perquè a l'antiguitat és la que... a l'antiguitat és la que se'n parlava més. Es basa en la burla i escarni a una persona o col·lectiu al qual es denigra. Amb això no vull dir només un fer acudits deixant malament una altra persona, sinó que vol dir que tu rius pel fet de veure una altra persona com inferior a tu. Això pot ser veure, el més típic dient, pues, seria veient un pallasso caient o una pel·lícula de Charles Chaplin, per anar a lo més bàsic de tot. Aquesta és una visió de l'humor molt agressiva, això que va dominar el pensament de l'antiguitat, i és curiós que l'humor estigui des del pensament occidental unit a l'escarni, fins i tot etimològicament, perquè comedei significa tant interpretar una comèdia com burlar-se o fer escarni d'algú. Tot i això, tant Aristòtil
com Plató, cap d'ells en cap moment feia una defensa de l'humor entès com a escarni. De fet, tots ells, els autors clàssics, deien que Plató deia que els guardians de la República, que són els governants del seu estat ideal, no havien de riure ni havien de participar en la comèdia ni havien d'extraure cap conclusió moral. A la Bíblia també riu, a la Bíblia Déu riu només 3 cops, és el llibre dels Salms, i sempre riu amb hostilitat. Riu quan sap que el seu, quan observa que els seus enemics, que són humans, que paradoxalment ha creat ell, però bueno, pues quan veu que els humans que no creuen en ell, pues se'ls acabarà petant, els acabarà passant alguna desgràcia, perquè és Déu i ho sap, i llavors li fa gràcia. També a la Bíblia, la burla és considerada, és molt mal considerada, hi ha un episodi que m'agrada especialment, que és el del profeta Elies, que es veu que uns nens, Elies no tenia cabell, llavors uns nens passen per allí i li diuen calvo, calvo, i llavors es veu que Déu agafa i per castigar la burla que li han fet, fa que 2 osses surtin i destrossin i matin els nens directament. Evidentment, com a part de la comunitat calva, pues, és, bueno, és un bon intent que formés a part de la religió cristiana, però bé, em fa especialment gràcia aquest episodi. Vale. De totes maneres, no hem de suposar que la teoria de la superioritat és automàticament negativa, arrogant o cruel, perquè la teoria de la superioritat és la base de la sàtira, que és una de les formes d'humor més combatives políticament i social. Aquí us he posat com uns exemples, un d'ells és de Feminismo en 8 bits, que fan crítiques sobre videojocs. Hi ha el meme del gos Mazau i del gos que plora, que també va veure que us en va parlar l'Albert Lloret a l'altra sessió. Aquí, la teoria de la superioritat, gamers cuando juegan a videojuegos con profunda crítica capitalista social y gamers cuando juegan a videojuegos feministas, LGTB, diversidad cultural y étnica. Aquí es posible la teoria de la superioritat para denigrar, o sigui, para, com a eina para combatre un rival, i en el cas de Sota, que se n'estan rient del producte d'aquell rival, que serien les lluitadores de jocs de lluita, les que bàsicament estan hipermega sensualitzades. Això també seria un exemple d'algú que té superclar, utilitza la teoria de la superioritat amb unes idees superclares, amb una agenda, podríem dir. L'altre cas, que no és més tenible, és aquest que us he posat del dibuixant Juanma, de la camiseta de los Ramones la regalen con la paquilla de retrasado. És una mena de... A veure, teoria de la superioritat és molt més... com ho diria? Més nihilista, per dir-ho així. Vull dir, és com... Bueno, és s'ha vist per criticar una moda que en realitat també és bastant supèrflua, però bé, s'ha vist criticar amb molta violència. És més com... Bueno, sí, una mena com de sàtira nihilista, per dir-ho així. Ok, llavors, una altra manera d'utilitzar la teoria de la superioritat amb una forma arrogant, però denunciant amb una... Bueno, o sigui, amb una denúncia que està èticament fonamentada, seria, bueno, aquest tros de que us he posat de... Us perdoneu, que estic... Guión que se llama Gordas Traicioneras, que la recomiendo mazo, y las gordas traicioneras que son el demonio en vida. Digo, esta señora era una gorda que era regidora del Sálvame y que estaba siempre como detrás de las cámaras porque, claro, estaba gorda y ya estaba como acomplejada. Pero luego dijo, voy a adelgazar 60 kilos y voy a hacer como que nunca he estado gorda, pero a la vez me voy a lamentar mucho de lo gorda que he estado, ¿sabes? En plan, súper víctima. Y bueno, pensaréis, ¿de qué cojones hablas?
Aquí tengo yo las pruebas. Esta señora se ha hecho famosa porque ahora presenta el Cámbiame. Hizo un Sálvame Deluxe. En plan, cuando estaba adelgazando, en plan, ay, qué gorda estoy adelgazando. Ojalá comerme una pizza. He pegado a mi marido 3 veces de la frustración. He matado a mis 2 hijos. Bueno, un circo. Ha hecho una portada en 10 minutos y para ilustrar... El cas que volia il·lustrar era això, com la teoria de la superioritat no és només això, una manera de denigrar i de fer un escarni en part que sí, sinó que pot tenir unes intencions i uns fonaments molt clars i, a més, vull dir, expressats d'una forma molt brutal i molt bèstia per defensar una causa, bueno, que almenys jo considero justa. Anem a lo següent. Vale. Teoria de l'alliberament, repressió. No sé si una de l'alliberament, l'altra és la repressió. És una teoria bueno, que també té bastant... Bueno, s'ha formulat diverses vegades. La primera vegada que es va formular va ser per un filòsof que es diu Spencer i que ell deia que l'humor es planteja en que quan tu crea una situació dramàtica i llavors introduir un element inesperat que fa que de repente allò sigui còmic. I ell parlava d'un exemple molt xorra, que és com quan una pel·lícula hi ha una escena que està una parella besant-se, despedint-se, que de cop entres una cabra. Bueno, l'entens com a exemple il·lustratiu. És una mica idiota, però s'entén bastant el que vol dir. L'interessant d'això, bueno, m'interessa més, és posteriorment la teoria de l'alliberament-repressió va ser agafada per Sigmund Freud, que bueno, també el psicoanàlisi, evidentment, fa aigües per tot arreu, però té coses que són útils i algunes, bueno, com a coses com aquesta, pot ser útil per explicar certs mecanismes humorístics. Ell diu que l'humor és un mecanisme d'expressió d'emocions reprimides, que normalment vol dir agressió i sexualitat. Una mica en la línia del que us estava dient abans de l'article de la Laila Martínez sobre les bombes a Torrente i tal, ell diu que és una mena, l'humor és una mena de recurs que tu tens per fer bromes sobre sexe i sobre hostilitat d'una manera acceptada socialment. Okay? Llavors, aquí uns exemples que us he posat, exemples de molt dit de la teoria de l'Spencer, recordeu, situació dramàtica, i llavors es crea una situació, i llavors es crea un element còmic que fa que allò, o un element inoportú, que fa que allò acabi sent humorístic. Bueno, aquí teniu la de l'esquerra, és la de estic cansat de viure en este món de fantasia, això sembla un suïcidi, i al final, clar, un món de fantasia, com si fos una... Ui, em sento una mica ridícul, ara veig, explicant els acudits, i a més, sent incapaç de que la gent m'estigo sentint ni riure ni res, però bueno, continuem. El següent és este, un cas de bullying en un noi que porta una samarreta d'unicorns i que els unicorns acaben matant el bully. I l'últim exemple, estic d'aquí a l'esquerra, que vindria a ser una inversió del mecanisme d'alliberament-repressió perquè aquí comença com una cosa còmica i desencadenant és que està en una situació tràgica. Però bé, bueno, aquesta inversió de rols també ens funciona. Sobre teoria de l'alliberament, en la visió de Freud, us he agafat un exemple, vull dir, he agafat sobre com expressar coses que es consideren reprobables a través de l'humor, he agafat un exemple de Forocotxes perquè tinc una invitació, me la vaig aconseguir fa temps i a vegades hi entro a xafardejar. Una d'elles era, pues, això, el fil. Què havia si ella te mirara així? I algú va respondre, li ponia la cara com la ràdio d'un pintor. Clar, això literalment el que vol dir és vull cobrir d'esperma a la líder del Partit Ciutadans.
bastant, que crec que està mal vist, diu, inclòs fins i tot entre els surmanos de Foro Cotxes. Però bé, això és una forma... Ho dic perquè també això després reformulat, vull dir, això amb el MAT va estar circulant un munt per WhatsApp, com la cara de l'Arrimadas, em li ponia la cara com la cara d'un pintor i la cara d'un pintor, com a metàfora de ja sabem tots. Epa, m'he passat... Volia comentar un altre... Sí, l'altre exemple és el de la Nikki Glaser i que també serveix de forma humorística com per expressar un sentiment d'hostilitat molt gran, que en aquest cas, bueno, és cap a ella mateixa, però que aquí també el que s'està qüestionant una mica és el sentit de pervivència de la pròpia espècie. I és una manera d'expressar aquesta hostilitat a través de l'humor. A tot això, voldria deixar clar que el de Foro Cotxes em sembla una cunyadada com un temple i això em sembla, el de la Nikki Glaser em sembla una manera com molt intel·ligent d'explorar les contradiccions o sentiments que consideres negatius o que la societat considera negatius. Bueno, ho dic per això, perquè vaig posant exemples de coses que m'agraden, vaig posant exemples de coses que no tant. Crec que és evident quines són i quines no, però bueno, per si de cas no està malament sobreexplicar, no? Bé, és igual. La teoria de la incongruència és l'altra teoria que us poso aquí i tal. Es basa en una relació sorprenent o inesperada entre dos elements contraris. Sobretot aquí hi tenen a veure els jocs de paraules. De fet, un dels exemples que acostumen a posar els manuals de teoria de l'humor i tal sobre teoria de la incongruència, bueno, acostumen, no, però és un parell de llocs, és una broma hiperdolenta que es diu, com es diu el bomber de Disneyland? I és Mickey Mouse, que en realitat no s'entén, però és Mickey Mouse, és perquè Mickey Mouse. Però bueno, serveix com per això, vull dir, per un acudit tan lamentable, però perquè entenguéssiu, és això, no? Vull dir, hi ha una pseudològica que tu has d'aplicar a la broma, que no és el mateix element. Bueno, això, repeteixo, es va ser una relació sorprenent, on esperàvem que dos elements contraris i que sovint s'exigeix que el receptor de l'acudit uneixi aquests dos elements per mitjà d'una pseudològica interna o pròpia. Vaig posar un parell d'exemples i tal d'això. De que ben brut i cuinant pollastres, que em taqui fent chicken, amb un altre clàssic de Twitter, espere-me, senyor Frodo, Sant Valentín, quan està a punt d'arribar el Sant Valentí. M'he posat la típica frase que no és de Winston Churchill, però també vull dir los fascistas de futuro se van a servir los antifascistas, t'obliga a aplicar una lògica diferent. Jo m'ho prenc més com un acudit, això, que com una frase política real, ja. Però és això, t'obliga com a... O sigui, seria un efecte còmic perquè, bueno, per exemple, això, com els feixistes faran dir antifeixistes? I, bueno, te trenca la lògica, també, en certa manera. Aquí també tinc un parell d'acudits de la Flavita Banana. Un d'ells diu, quédate conmigo para siempre hasta el martes. Això fa que, bueno... Sempre està el martes, no pot funcionar, vull dir que trenca una lògica, però fa servir més la lògica emocional, pots entendre, molesta una persona, però en realitat que no estigui a estar sempre, bé, ja m'enteneu. I, bueno, estos dos ho passaré perquè no tindran temps de fer-ho tot. I, bueno, això també són dos fragments de dos monòlegs, un és d'Oye Sherman i l'altre de Joc Català, que són del col·lectiu El Soterrani. El de la Oye Sherman, sobre el que ella parla, és se'n riu de la gent que et diu, saps que jo de petit era ros i amb els ulls blaus? I llavors ella diu, ostres, per què la gent sent aquest orgull de ser ros i els ulls blaus, no? I diu, tots tenim la llavor de l'Holocaust a dins. I per què? Perquè el que més estimàvem de petits, és a dir, el sucre està ple de referències racistes, el negrit o el colacau, els conguitos, els filipinos. Això que posi bastant orgullós d'haver-me avançat al Conguitos Gate, se m'ha colat perquè això m'ho va enviar
la Maria Rovira l'altre dia que li vaig demanar per Twitter. És el mateix, no? Vull dir, aquí està aplicant o sigui, unís dos elements i fa aplicar una lògica diferent per entendre-ho i, a més, és fins i tot, vull dir, un acudit de denúncia. L'altre, també, el de Josep Català, va una mica en la mateixa línia d'acudits en la línia de la teoria de la incongruència, que és que ell em diu que se'n riu dels tios que diuen jo no soc jo com puc ser masclista si tinc una dona i una filla? I diu, bueno, això és com si tu diguessis com he de ser racista si tinc dos negres. I dius, si tens dos negres a casa no ets antiracista, si tens dos negres a casa segurament ets Lluís Llach. Però bueno, això ja és una altra volta de l'acudit. Passaré molt per sobre d'aquesta xapa que sempre que us he muntat aquí. Només volia remarcar dues coses sobre l'autoria. Quina diferència entre abans i ara a l'humor? Internet 2.0, sé que el 2.0 és una cosa que sona com molt OK Boomer, però senzillament vull dir internet amb xarxes socials. Abans hi havia... O sigui, jo feia una divisió dels humoristes escènics i humoristes de despatx. Els humoristes escènics eren actors que s'interpretaven en ells mateixos o un altre personatge i usen la seva imatge o veu física. Tipus, locutors de ràdio, presentadors, imitadors, etc. Llavors hi havia humoristes de despatx que són els que la seva imatge física no és rellevant, però sí el seu nom com a autors. Són escriptors de narrativa, articles satírics, dibuixants... aquí us he posat alguns exemples que estic dient de tot això, l'Eugenio, amb els cassets de xistes, Buenafuente i Colla, Paz Padilla, aquí un acudit del Roto antic i que encara que sigui una mentida és encara més dolent abans que ara. La sòpia de Roto, que era el Roto, sí. També el Montejo i el Font de Vila, als quals m'admiro moltíssim, la Maitena, etcètera. Llavors, quins canvis hi ha amb l'humor i el Internet 2.0, que a vegades cobec, partit de riure. Hi ha un augment de format i mitjans, és a dir, que els humoristes de escènics de despatx se poden desenvolupar a YouTube, blogs, Twitter, Instagram, podcasts... Poden agafar sovint un perfil transmèdia, encara que moltes vegades només l'humorista estigui fent servir el Twitter per informar les seves novetats. També, que això m'interessa molt, hi ha una democratització dels mitjans de producció humorística, que vol dir que és el que he dit abans, que surten molts humoristes que es desenvolupen de forma no professional. I... Twitter, o fins i tot enviar una conya per WhatsApp que s'arriba a compartir, que es pot estendre pel món. Per a mi això és superimportant, perquè crec que l'humor no professional, només creix l'humor professional. I que s'ha de tenir molt en compte això, perquè aquesta gent, o sigui, l'humor anònim no es compta com a autors ni... humorístics, i és que el concepte d'autor està totalment rebentat, i actualment la majoria de l'humor que consumeix la gent és humor anònim. És l'humor que circula per WhatsApp i per grups de Facebook. És això, vull dir, crec que és una cosa que s'ha de tenir molt en compte quan estem fent anàlisi sobre l'humor actual, quan es diu que no es pot dir res, estan diversificats els canals. Una altra cosa és que tu vulguis dir i vulguis guanyar la vida en allò que estàs dient, que llavors que sàpiguen unes altres lògiques. També hi ha una facilitat d'accés a nínxols d'humor. Nínxols d'humor vull dir una pàgina de Facebook sobre humor d'ingenieros, que no existeix. L'Instagram, memes flixancos, que és flix, de poble humà, no hi sé jo, vull dir, existeix també. Però clar, això només interessa la gent de flix, però és una cosa feta amateur per grups de gent a la qual els interessa moltíssim. És una cosa, bueno, em sembla fantàstic. Youtubers, això que fan broma, mentre juguen a videojocs, etc. I bé, la guerrilla anònima de l'humor, que és el que ja us he dit, que és com la legió dels acudits anònims, que no es pot rastrejar, i que aquí hi ha una llibertat d'expressió que és màxima, tant pel bo com pel dolent. Però que, precisament per això, jo
moltes vegades dic, ei, analitzem bé què vol dir. Vull dir, abans, vull dir, tu sí que potser podies fer un acudit que ara surti per mi, que sí, doncs un xiste de l'Areva, no?, sobre les mariquites, a més és evident que no sortirà per la tele, perquè vull dir, la majoria de gent ha canviat de pensar i s'ha repensat les coses que li fan gràcia i quines no. Però si tu vols fer un acudit de merda com de mariquites, com els que fan, dic mariquites, perquè ell diu mariquites, no com Leo Harlem, que ens diu los metrosexuales, però és un altre tema. Però Leo Harlem, per poder fer, continuar fent acudits d'homosexuals, es diu los metrosexuals. A mi no toco los metrosexuals, tenia la polla de resignació. Pues... en fi, m'estic desviant del tema. Pues això, tu vas fer el teu acudit de merda, compartir per WhatsApp i arribarà moltíssima gent, o compartir per Twitter des d'un perfil, encara que sigui anònimament. Això, pues, fa uns anys tu podies fer al bar i ara no. I ara tant que ho pots fer. I arribarà molta més gent que abans. I una altra cosa per això, vull dir que els límits de l'humor, tenim en compte totes les plataformes, tenim en compte tots els canals d'humor que s'han obert i la possibilitat de que això s'expandeixi. Les principals conseqüències que té... Bueno, és que ja m'he avançat, en realitat. Hi ha una grandíssima quantitat d'humor amateur i que moltes vegades, a vegades és més interessant fins i tot que la gent que estem fent humor professional, i és molt més arriscat i és molt més lliure que no els que ens estan pagant per fer-ho. I també s'ha de tenir en compte que és un canvi que hi ha ara amb internet, ara l'internet 2.0, ja m'entenem, fa un temps, és que abans l'humorista podia controlar l'abast i el públic ideal. Per dir-ho així, Pepe Rubianes, per dir, bueno, dic Pepe Rubianes com si com un exemple, si tothom me conegués, i podria posar... Bueno, en fi. Sí, diguem Pepe Rubianes, que feia uns shows insultant molt, ell podia calcular que arribaria més o menys allò, vull dir, qui era la gent que vindria als seus shows, vull dir, tu tens un control abast i del teu públic ideal, no? Però amb internet dels xarxes socials, el control que tens és molt mínim. Fins i tot una cosa que tu hagués fet, per exemple, en una sala de monòlegs, si algú t'ha gravat, allò ja és susceptible de ser humor a internet, perquè algú ho penja i ja està, i no ho controles. Què vull dir amb això? Que es descontroli la difusió, que té un abast enorme i que tu aquella broma que havies pensat que faria gràcia al teu públic habitual, pues... per dir que, pues, jo que sé, en el cas de Pepe Rubianes, pues, una broma que podria fer gràcia, pues, més a un públic progre de l'època, pues, ell sabia que aquí arribava aquella broma, però ara, i si se n'estava rient, jo què sé, pues, d'un fatxa, ell sabia que aquell acudit no acabaria arribant a l'objecte de la broma o a gent que no tindria el seu humor. En canvi, això amb l'internet 2.0 sí que passa. O sigui, tu fas una broma, o te rius d'algú, o fas una broma que afecta algú, pot ser un celíac, per exemple, per dir una cosa tontíssima, i allò explotarà, i si és bona, o si ha tocat tots la broma i tal, pot ser que arribo fins i tot, o sigui, arriba al públic, que no l'entengo, i també pot ser que arribi a la persona, al col·lectiu del qual te n'estàs rient. I ara, el públic, generar la capacitat de respondre. I ho aprofita per respondre. I, de totes maneres, també he de dir que això és una cosa que o sigui, que tu fas un acudit, ofengui i se'n rebota gent, és una cosa que passa molt més als còmics més que intentem viure d'això, que no pas als amateurs, com dic, hi ha una llibertat molt més gran. No veureu mai... Bé, això, vull dir, perquè és igual a l'amateur perdre o guanyar més. I si et dic amateur com a condició econòmica, hi ha molts còmics que no guanyen la vida en això, que tenen moltíssim més valor que molts dels que sí que ho estem fent. Vale. Això dit la teoria de la polla i l'esbàstica, que és, o això ho faig servir per exemplificar el fet este, que tu, quan fas un acudit, que et sembla que tothom entendrà,
i com més s'expandeix, més va perdent el seu sentit original. Li dic que la teoria de la polla i l'esvàstica perquè al meu poble, quan era petit, habitualment veia que hi havia a la paret, doncs, en alguns llocs, una polla i una esvàstica. A veure, ja hi havia 3 o 4, no és que fos un festival de polles i esvàstiques. Amb el temps, vull dir, però clar, jo això ho entenc, sent un poble petit on es coneix tothom, vull dir, sabia que era una mena, una broma, és a dir, era una provocació, podríem dir que... sí, o sigui, una broma en la línia de les de la teoria de la incongruència, de fotre un element on no hi toque i que això es genera el fenomen còmic, però, clar, l'element aquí és una esvàstica i una polla. Jo això entenia que era doncs, com una mofa contra el món dels adults, sí, per dir-ho així. Però, clar, recordem això, és una polla i una esvàstica. Si tu hi una polla i una esvàstica, en lloc de veure-la, al meu poble, on seguies tothom, de cop vaig per Barcelona i la veig fotuda allí, doncs pues, no és el mateix. De fet, potser algú es pot... vull dir, jo soc una esvàstica allí, potser dic, ostres, potser és un col·lec, vull dir, així descontextualitzat, pues, pot ser un algú que hi creu de debò. Això ho dic també perquè, tot i que no us en vull parlar, perquè hi ha molt, perquè l'Albert Lloreta ja va parlar en l'altra sessió sobre el right, humor, ironia i fer acudits racistes en ironia i tal. No us en vull parlar, però clar, tampoc podia passar sense assenyalar-ho, que és una cosa també com molt habitual d'internet, com de fer bromes, marcadament racistes, com d'una forma irònica, en teoria, perquè no hi creus. Clar, el problema, és que si tu ets una persona sensible en això, és que has d'entendre que les condicions materials de l'humor han canviat. I si tu agafes una broma que ella de per si sola, vull dir, és racista, descontextualitzada, i la llences al món, que és internet, jo bueno, o sigui, penso que no pots escudar en dies ironia o és tal. O sigui, ara està molt ben feta i molt ben travada perquè ningú pugui desarticular el seu sentit original, que pot ser tant denunciar el racisme com fer-ho de forma irònica. Dic racisme tota l'estona no perquè tinga cap cosa amb les bromes racistes, és per posar un exemple i és un tema que ens ve com tots molt al cap de forma evident de què estem parlant. Vale, llavors... ràpidament, us volia parlar del tema de el que se'm va dir l'Holocausto Vigalondo. Va ser un cas de fa anys, que va ser quan el Nacho Vigalondo va arribar als 50.000 followers a Twitter i llavors el que va fer va ser un experiment, que li va explicar, que va ser el següent, va ser començar a posar proclames conspiranoiques i d'extrema dreta, perquè volia dir, hòstia, imagineu que en realitat hagués sigut una persona que volia aconseguir 50.000 followers per fer-ho servir de plataforma, per difondre idees d'extrema dreta. I llavors ell va fer esta broma, el Nacho Vigalondo, i el que passa que, a més a més, ell va veure que ho havia fet havent begut de nit, i a més ell premeditadament la va explicar, esta broma. El que va passar amb això és que o sigui, es va magnificar moltíssim. El titular, Nacho Vigalondo, viva l'Holocausto, que no és això que dia, però sí que feia bromes sobre Anna Frank i tal. Això descontextualitzat, bueno, i es va ofendre gent de moltes menes. Va arribar a col·lectius de jueus, va arribar a gent que li tenia mania al Vigalondo, i va haver gent que realment no compartia, tot i que li expliquessin, no compartia
amb aquest acudit, i que li va passar al Miguel Hondo va ser que li van eliminar de la... O sigui, tenia una columna al bloc del País, li van eliminar, i també van retirar una publicitat del País on sortia Miguel Hondo com a protagonista. Bueno, Nacho Miguel Hondo, tenim el director de cine, que també estic parlant com donant coses per suposades i potser... Bueno, aquí sí, això m'està. Llavors, sí, com les coses que diu Miguel Hondo, tipus l'Holocausto és un muntatge, la bala... Bueno, sí. Què va passar? Que també li van treure la publicitat on Miguel Hondo donava... sortia ell personalment amb el País Digital, bla, bla, li van eliminar. Jo l'experiment, la broma de Miguel Hondo, m'encanta, li compro 100% i entenc on s'insereix, que és un context. El problema és que hi ha moltíssima gent que ho va rebre, no va pillar i realment tampoc és necessari que... O sigui, tampoc tenen per què fer-los gràcia. Els meus problemes jo tampoc pretenc que tothom comparteixi l'humor. Jo no sóc un totalitari de l'humor. Només poden ser que no li facin gràcia a tothom. El Miguel Hondo va fer un article de resposta i que a mi em va agradar bastant, perquè ell demanava disculpes, ja ho havia sentit ofès, però reafirmava la intenció humorística i artística de la broma que havia fet, i en cap moment se va queixar de la difusió i la resposta massiva que hi va haver a les xarxes socials. Vull dir, ell no va dir, això és culpa de les xarxes socials. No, perquè jo crec que aquí el Miguel Hondo entén una cosa molt... entén una cosa que és que si tu fas un acudit provocador, o sigui, les xarxes, que arriba a molta gent aquell acudit, vull dir, és que és el que vols. Tu no vols fer un acudit provocador pels teus quatre amics. Tu vols fer un acudit... Si creus que és aquell acudit provocador i vols posar en jaque a la societat, tu vols que ella provoca una reacció. I en el cas del Miguel Hondo, que crec que és un tio bastant conseqüent en això, doncs ell va veure que digui una reacció, vull dir, tan bona com que l'havien acabat fent fora. Tampoc és que ho celebrés, eh? Però és això, el tio va entendre que és que l'humor estava canviant i joder, vull dir, no és el mateix provocar un fanzine que provocar a les xarxes socials. I si vols anar a les grans lligues, per dir-ho així, doncs és que no hi ha més èxit que et feguen fora. Vull dir, per l'acudit del que havia fet el Miguel Hondo. De totes maneres, això, vull dir, el Miguel Hondo, el País, va fer una columna en la qual s'estava... Sí, les ofenses, no sé com... Vull dir, va publicar un article dient que, que mal fer humor con el dolor i tal. Al País del dolor ni sumo els collons. Aquí els límits de l'humor al País li van marcar el capitalisme, perquè... el capital, perquè... o sigui, les marques són les que, quan, sobretot amb els humoristes que s'hi dediquen i que depenen del mitjà, que depèn a vegades de les marques, com és el cas del País, les marques poden pressionar contra un autor o un mitjà perquè les marques volen gènere conflicte al seu voltant. És una lògica mercantil fèrria. I el País és un diari amb la editorial que per mi és una editorial de merda, però com deia, el País no retira això pels seus lectors, ho fa pels anunciants, que són el target ideal del País. El País guanya diners en la publicitat, no en diaris menuts. El País i altres diaris són grans aparadors de mercaderies, en les seccions d'informació, actualitat i opinió, que jo crec que són accessòries. Només són allí perquè se'ls suposen uns valors de prestigi i rigor que són vampiritzades per les mercaderies que s'anuncien, de comprar Volvo o comprar un Rolex al costat de l'article de Javier Marías. Clar, jo crec que realment el País fa fora a Miguel Hondo, fa fora per això, no pels lectors. I és això, perquè l'activitat moral de la qual el País es va vantar, quan està de Miguel Hondo, de cop desapareix quan és qüestió
això, pues de que de algun dels teus que diré, Enesa, Endesa, no sé què és. Bueno, ja comença la Cumbre de Madrid, 8 períodes que destacant. Ah, sí, coi, perdó. Que Endesa, que sempre està fotent pàgines al País i en un de diaris, pues, durant la Cumbre del Clima a Madrid, va pagar a tots els diaris per fotre la portada. I, a més, vull dir, Endesa i totes aquestes empreses energètiques que, bàsicament, estan expoliant, i quan expoliant Amèrica Llatina durant l'hòstia de temps, avui en dia, fins i tot encara, llavors, els diaris, com el País i tal, no veuràs mai cap notícia contra els governs que, d'Amèrica Llatina, que estan permetent aquest expoli per part d'empreses occidentals. Vull dir, veuràs articles que denuncien Hugo Chávez i coses així. Ho dic per això, perquè és que, vull dir, la moral del País és el capital, i quan està parlant de límits d'humor, del dolor i dels col·lectius, en casos de que es depèn econòmicament, és que es marca el capitalisme i llavors hem de mirar, vull dir, tiene una visió més àmplia de què significa ja només la moral pel capitalisme. Un altre cas que... Vale. És el del Robert Bodegas de Pantomima Full. Crec que el cas és bastant conegut. Vull dir, ell amb Robert Bodegas de Pantomima Full, amb els vídeos de pues, el Canallita i el de los vinos, tot això, vull dir, ho està petant molt, ho peten molt avui dia encara. I pues, vull dir, en un moment de molta fama, de cop li van traure un monòleg de tota la comèdia que estava fent acudits de gitanos i acudits, bueno, acudits bastant faltons sobre gitanos, acudits que... Jo no em sembla moralista amb això, vull dir, jo, si algú vol fer acudits racistes, acudits racistes. Vull dir, és que jo no estic en contra de la llibertat d'expressió, només vull que siguéssim conscients com fem els acudits, com els transmitim, és superimportant per la intenció que li volem donar. I que avui en dia hem de tindre en compte que això, que els acudits se poden escapar del context on els estem fent, i que jo què sé, quan estem jugant en material inflamable com acudits, que són estereotips racials, xungos, jo crec que hem de blindar una mica els acudits, formulant-los d'alguna manera, que si escapen al context, vull dir, no puc anar a arribar a gent que els hi faig gràcia perquè són uns putos racistes, de debò. O perquè els hi permet, pues, com hem dit abans, la teoria de l'alliberament segons Freud, perquè ho llegeixen uns acudits i són racistes reprimits que els hi fa gràcia poder-ho compartir sense dir obertament soc un racista o neotitanos. Bé, la qüestió d'això, avui al Robert Bodegas li van treure això, es va muntar un pollo molt gran, ell va desaparèixer de Twitter durant uns dies i es va tornar a parlar molt això, de la censura de les xarxes socials, això, del neopuritanisme, teoria d'esquerres, que estava fent que ja no es pugui dir res. I, de fet, Robert Bodegas va publicar una disculpa com tèbia, però, bueno, és la seva disculpa. I el que va fer després va ser publicar un vídeo amb Patrimonio Full que es diuen fent paròdia de los ofendiditos. Que, ojo, insistixo, jo no estic dient que hi hagi gent que l'està liant molt parda per internet. Vull dir, no vull aquí venir a defensar els ofendiditos perquè probablement algun dia em calgo a mi una bona hòstia de ofendiditos. El que vull dir és que no tinguéssim, que els ofendiditos no tenen tant poder com ens fan creure i que els ofendiditos no són només bueno, el perfil que, diguéssim, gent d'esquerres que se'ns volen fer creure. Vull dir, hi ha molt ofendidito de dretes que té més poder, ara ho veurem per què. També, bueno, amb el tema del Robert Bodegas i avui amb acudits que són, vull dir, quan estava explicant com ens ho podem fer per a fer vegades, o sigui, per fer acudits racistes denunciant el racisme i blindant-ho de forma
que encara que s'escapa del context no es pugui interpretar. Jo crec que un exemple bo d'això és el... però bueno, podem qüestionar, jo estic dient, no estic portant coses aquí d'una forma categòrica. A mi m'agrada el compte d'Arte por España, que és un compte que porten dos noies que diuen ser estudiants d'art i ser unes enamorades de la pàtria. Jo crec que... I fan acudits, com acudits molt... Bueno, acudits d'ultradretes passats de voltes, molt passats de voltes contra gais, contra feminisme, contra immigrants. Crec que, a la diferència, per exemple, de l'acudit de Robert Bodegas, que ell estava pues, allí amb un públic molt similar, que eren pues, uns xavals de 30 anys o així, i fer uns acudits que... Jo em crec que Robert Bodegas no és racista. Ell, que la gent que allí tampoc ho és. Però no es podia, vull dir, això has de tenir en compte que pot escapar. En el cas d'Arte por España, crec que la formulació i el context aquí és tan important i és tan indestriable que a mi em sembla com que impossible que això algú pugui arribar a pensar que és que és una apologia del racisme en lloc del que és una crítica visceral. Vull dir, crec que està, no sé, en aquest cas està formulat d'una forma tan aberrant, tan idiota, falta d'ortografia, vull dir, és que jo trobo que és això, vull dir, que és impossible que tu penses que en cap moment algú es penso que està davant de cas una broma racista i, bueno, això de Rafa Navidad no és una broma racista, sinó que és que fa moltíssima gràcia el tema de que tradueixen, no li poden dir Rafa Nadal perquè ha de ser en castellà, Rafa Navidad. Aquest era un exemple. També una altra proposta de i això, clar, és també cas humor amateur. Un altre cas és una cosa que vaig descobrir fa poc, un compte de Twitter que es diu Real Pajas, Sim Hours, que és això, és un compte de Twitter que recull bromes originals, bromes sexuals originals, o sigui, bromes que originalment eren pues, bromes que pajilleros, o senjadors, fins i tot pots dir, eren gent que m'estava fent bromes sexuals de merda a noies per les xarxes socials. Aquesta mena de bromes són precisament, jo què sé, la que diu, una meva pregunta, a partir de què ve se saluda... no, perdona. Claro, digo, soy raro si digo que mis estrías del culete me encantan y un tío le digo, no conozco tu culete, ¿cuándo me lo presentas? Freud, cuando está hablando de les, también de les, del humor como mecanismo para hacer aflorar sentimientos reprimidos en sociedad, él sobre todo habla de esta manera de bromes, como las brometes de merda de que es fan así para bueno, que es poden fer en este caso bromes verdes, bromes tontes així per ser socials, que et permet com propassar amb una persona. Doncs este compte, el Real Pajas, m'agrada la proposta de bromes originalment cutres, les ressignifiques al posar-les sota el segell de Real Pajas, perquè llavors passes a veure com una denúncia i crec que esta recol·locació d'una broma de merda i una masclista, en este cas, posada sota el prisma de Real Pajas, de cop el que fa és bueno, com aboque llum sobre el patetisme de la conducta d'aquella persona i que realment funciona, o sigui, desactiva el sentit originari de l'acudit i li dona un de nou. I fins i tot un públic nou, que som gent que som, o sigui, ens estem... bueno, no és exàtil ben bé, però sí que s'està fent un acudit de... O sigui, s'estem rient de com riu la persona.
Per acabar, us poso l'anunci de Campofrío perquè ens servirà de Nadal 2018, perquè el va fer servir per a reivindicar-nos els humoristes, i posaré una mica de... bueno, unes consideracions finals al... Hoy en día, hacer un chiste sale tan caro... ¡No puedo! ¡No puedo! ...que es un lujo que muy pocos se pueden permitir. Buenos días. Bienvenida. ¿En qué podemos ayudarle? Venía a comprar un chiste. ¿Es para una ocasión especial? Hombre, hacer un chiste no es algo que uno pueda permitirse todos los días. Cierto. Acompáñenos, por favor. Aquí tendríamos la sección de bodas, cenas de empresa. Aquí entramos en tema funerales. Estos salen carísimos. No llevéis merienda, que ya tenemos fiambre. Me lo llevo. ¿Chistes de exhumaciones tienen? Es que este año ha salido muy bueno el género. Ya se han agotado. Vaya, espero que al menos los chistes sí que sepan dónde meterlos. ¿Esto cuánto cuesta? Un chiste sobre la monarquía siendo periodista. Hombre, el empleo lo pierde seguro. Eso es mucho. Señor, piense que los chistes sobre feminismo salen muchísimo más caros. ¿Pero cuántas cuotas me quedan por pagar? Es que me vais a arruinar. Señor Bodegas, yo creo que el cálculo está bien, pero si quiere lo vuelvo a mirar. Estáis muy subiditos. Muy subiditos estáis. Podríamos llevar estos chistes de payo. Ole. lo de ese muchacho. Hola, guapo. ¿Qué tal? Lo voy a pagar yo. ¿Puedo pagar en oro? Muchísimas gracias. Nada. Espero que vuelva pronto. Gracias, de verdad. Ni caso. Son los ofendiditos. Ya se les pasará. Disculpe, pero este chiste no se puede devolver. Está perfectamente, lo que pasa es que le ha dado un mal uso. ¿Usted ha querido mandar el meme de este chico también criado al grupo de WhatsApp de Amigas Salerosas, pero se ha equivocado y le ha enviado a Amigas Salesianas? Es que tenía que haberlo probado antes. Se abre el telón y... Bueno, un 5% de aceptación. Ya sé que no parece mucho, pero tal y como están las cosas, le digo yo que es un datazo. Yo quería un chiste sobre discapacitados. Hombre, en su caso le sale gratis, señor Lang. Uy, muchas gracias, hijo. Quisiera comprar un chiste porque voy a hacer una campaña de publicidad para esta Navidad. ¿Un chiste en una campaña de publicidad? Sí. Se la retiran seguro. Vaya. ¿Porque la suya de qué es? ¿Me permite? ¿Es usted reincidente? Bueno, sí, sí. Pues si se le atraganta la campaña, le puede dar un poco de lo suyo para quitar el mal sabor de boca. Todo esto está muy bien, pero necesito algo más heavy metal. Heavy metal. Me encanta. ¿Pero qué precio tiene esto? ¿Renunciar a lo que somos? El día que esta tienda exista, dejará de ser un chiste. Mira, ni acaba de veure. Jo l'anunci de Campofrío el vaig veure quan estava encara... quan estava imputat pel tema de la policia i la cocaïna. Pel tema de la cocaïna amb la policia. I em va ofendre. No em va ofendre, em va indignar, perquè és, per mi exemplifica perfectament com aquesta idea que hi ha actualment sobre l'humor, en la qual se suposa que hi ha un col·lectiu d'esquerres que són els neopolitans i que s'exigeix una censura contra l'humor, quan jo crec que és més estimulant que mai, o sigui, poder agafar i fer preguntes sobre l'humor, sobre per què rius, sobre qui fa riure, sobre què passarà si aquella broma escape de les teues mans, jo crec que això és més positiu que mai. No ho trobo autocensura, jo és que crec que és una manera de fer créixer l'humor, de fer créixer el teu discurs. No sé, vull dir, és que a mi em sembla una cosa... No sé, jo veig una cosa meridiana que és positiu. En cap moment se'm podria dir que el problema de l'humor és que hi ha censura per col·lectius en teoria ofendiditos. Ho sento perquè la veritat és que m'havia preparat molt material, ho sento si he anat massa ràpid en molts moments, però només vull fer una consideració final que per fer-la l'acompanyaré amb uns pallassos tristos. Sobre el tema que estàvem dient de postcensura.
El Robert Bodegas, per exemple, que tant es va parlar de que li estan afonant la vida, no afonant la vida a ningú. Li afonant la vida a ningú i ho està petant una altra vegada. Vull dir, i a més, ha sigut, vull dir, l'any passat va estar fent la promo del BBK, vull dir, i no dic que s'ha hagut d'afonar la vida al Robert Bodegas per això, ni molt menys. Estic dient, llavors, la postcensura què és? Que estiguen quatre dies unes persones queixant-se per Twitter? O sigui, és això? Tan xungo és això? En canvi, i és això, els ofendiditos n'hi ha, sí, però per exemple, digueu, també vull dir això, vull dir, agafar la idea de l'ofendidito com algú d'esquerres, que existeix, són molts, és veritat, però crec que, o sigui, els ofendidos de dretes o conservadors tenen molt més de poder. Per exemple, bueno, tu deixo un exemple a les valoracions finals. Dani Mateo, a l'Intermedio, va fer un gag en el qual es mocava amb la bandera espanyola. Amb un programa clarament, d'esquerres. Els ofendiditos patriòtics van ser tants i tan virulents que el Dani Mateo es va acabar disculpant, però disculpant d'una manera que jo considero excessiva, per xarxes socials, al programa, d'una forma que, bueno, trobo ridícula, dic disculpars d'aquestes maneres, per haver mocat en la bandera espanyola. Però també, per què va passar això? Perquè els anunciants de l'Intermedio van dir, hi ha pollo, és igual, vull dir, no és perquè si no tenen les cares, els anunciants no volen pollo, no volen cap. I llavors van dir, volen una mena com de el no res absolut. I llavors van amenaçar de traure'ls-hi i llavors això es va disculpar. Però això, vull dir, es va disculpar per una broma, o sigui, d'un programa que és d'esquerres, d'un programa, o sigui, gent que ja no és, que ja no és públic potencial d'aquell programa, perquè són gent patriòtica, i tal, se queixen d'una broma, fet un programa d'esquerres, i aconsegueixen que demano perdó l'actor. Vull dir, és que em sembla, vull dir, no em sembla que cap ofendidor, suposadament, queixant-se per un acudit masclista o racista o machitista o tal, no crec que ningú hagi aconseguit això que han aconseguit els ofendiditos de dretes. Sobre l'autocensura, bueno, sobre el que he dit abans, jo crec que actualment hi ha una major consciència del discurs humorístic i que això és positiu i que, bueno, i almenys si tu tens certa ambició d'arribar a les coses, i com jo us dic, la gent que fa acudits, vull dir, acudits provocadors, pues, com el de Vigalondo, que el Vigalondo ho entén, Robert Bodegas no ho entén. Però has d'entendre que aquesta mena de debat, aquesta mena de crispació, i serà. Tu no estàs fent xistes, i si fas xistes de gitanos perquè et diuen les gràcies quatre amics, pues, no és un humor valent, això. Vull dir, pues, no sé, vull dir, saps com, pues, per fer-ho en un bar. Però és que, no sé, vull dir, abans, pues això, ell ho fa al Comedy Club, que és com un bar una mica més gran, però quan arriba a internet i el bar és tot el món, jo crec que t'has de repensar, bueno, que has de pensar molt bé com fas les coses. I com us explico, com us he ensenyat, vull dir, si vols fer acudits racistes, hi ha mil maneres de fer-ho, no? I hi ha mil maneres de fer-ho sense sonar còmplice del racisme o sense sonar que ets un racista i sense fer riure als racistes. Ara, també, si vols fer una cosa amb aquest racista, pues, no tens molts problemes, perquè jo em veig a diari per xarxes socials, vull dir, gent amb el seu nom, i no només xistes, sinó proclames directament, i no veig aquí, passo res de res. I també és això, vull dir, passa més als humoristes que pretenen arribar a un públic generalista que treballen a programes o coses així. Llavors, bueno, no sé, sigues conscient del que estàs dient, pot tenir repercussions, algun dia tindrà repercussions per mi també, però és que jo crec en esta, no sé, que les condicions materials per a fer, consumir i distribuir humor actualment
ens donen uns grandíssims beneficis, però a la vegada és una responsabilitat bastant gran. I com a Peter Parker, un gran poder, comporta una gran responsabilitat. I també això, per últimíssim ja, és a dir, que a mi sempre em diuen, ah, bueno, si tu penses tant en l'humor i tal, tu no creus que l'humor ha de ser lliure i tal? Jo crec que això és una visió que fa servir certa gent, una visió molt romantitzada de l'humor, i de fet crec que és una visió narcisista i neoliberal de l'humor. De dir no, l'humor és el que vulguis. Sí, és el que vulguis, però també depenent d'un context que tu has de ser plenament conscient d'aquests contextos, perquè si no és que és de psicòpates. I precisament això, vull dir, i que llavors vull dir que em sembla també que és molt inadequat considerar que la gent que ens plantegem i que revisem l'humor constantment, si siguin vistos com una mena de traïdors a l'essència de l'humor, que és en teoria la bestialitat, la locura màxima i no pensa en res, perquè si no, al contrari, aquesta gent té una visió narcisista, també ególatra, perquè l'únic que estan volent fer és fer acudits i que els riuen sempre les gràcies. Entenen l'acudit com a provocació, però com una provocació que ha de fer gràcia, que no ha de provocar, en realitat. No, no, joder, si no poses l'acudit provocador, doncs ara, gràcies a internet, acabarà provocant i acabaràs enfrontant-hi. I crec que això, crec que humor provocador i bèstia se'n pot fer. Jo considero que em faig a títol individual, a la revista, que també van fent moltes merdes, han vingut episodis molt, molt negres. Crec que també el fem, i us heu deixat exemples d'humor bèstia amb un fonament moral potent i que crec que això que acaba com de demostrar això, vull dir que la gent diu, això ara no es podria dir, no, potser està acudit d'Arevalo de Mariquites, pues no el podries fer a Telecinco, però crec que es poden dir coses molt bèsties i que la llibertat d'expressió és molt més gran la que ara que no pas abans, a pesar que ens vulguem creure que hi ha una post-censura i uns ofendiditos i que hi ha un neopuritanisme que està matant l'humor. I ja està. Ah, Víctor. Hola, què tal? Bones. M'ha agradat molt la teva xerrada i crec que dona per molt més. El temps és el que és. Jo he passat com molt de puntetes per l'anunci de Campofrío aquest, que és les últimes coses que has posat. Sí. Volia comentar que surten les Azúcar Moreno, sí, que s'han posicionat públicament a favor de Vox. No ho sabia. Sí, i també surt Quique San Francisco, que no sé si s'ha postulat a favor de Vox, però està col·laborant amb Javier Negre, que és el periodista aquest. Sí, s'ha postulat a favor de Vox. L'altre dia va passar les declaracions. És curiós que ja no és si Robert Bodegas és racista, no és racista, que no ho sabem, no? Sí, sí. El que sí que sabem és que gent que, vull dir, si simpatitzes amb Vox, no. Ser racista per força, estaven ocupant espai, no?, en aquell anunci a favor de la llibertat d'expressió, no? En teoria, m'ha semblat curiós perquè no havia pensat en Campofrío. Quan vaig veure que aquests actors, aquestes cantants es posicionaven a favor d'aquest partit, però ara que l'he tornat a veure, anava comptant, aquest està a favor de Vox, aquest també, i sense més, un comentari. No sé si li voleu fer alguna pregunta al Joan, però està obert. De l'anunci de Vox volia comentar una cosa, que serà especialment pervers el moment en què diuen ¿cuánto cuesta un chiste sobre Corona? Y le digo, mucho, pero digo, usted periodista, mucho, pero, y no sé qué, digo, pero no le puede costar tanto, pero no tanto como un chiste sobre feminismo. Y pero ¿qué coño ha anat a la presó o ha estat denunciat per un acudit
contra el feminisme? Pues si ningú. En canvi, per acollir sobre la corona, pues, vull dir, i per Tembal Toni, Pablo Hassel, o sigui, hi ha una hòstia de gent. Com pot ser? Pues, no, és que... bueno, me quedé a pensar que és cinisme pur, perquè no m'imagino que pugues passar per alguna cosa tan òbvia. Perdó. Mira, la gent de Proyecto Una ens diu que a Broncano le censuraron un chiste contra Vox en su programa, pero en ese momento no se quejó, sino que aludió a es el mercado, en este caso Movistar, amigo. Yo no sí, que... sabía. Sí, sí, sí. Mm. També m'agrada molt també com aquesta distinció que has fet entre gent que pot fer un xiste bèstia, tipus Nacho Vigalondo, sí, i assumeix les conseqüències i les, sí, i les entén, i gent que està com... bueno, com que no sé com dir-ho, que no entenc que posar l'art sobre la taula és... allò ideal és generar un conflicte, no? Si fas això, i que sorgeixi com... No cal polèmica, però sí que, bueno, que el que fas no quedi en no res. En no res, clar. És que llavors és que no és un acudit polèmic, realment. Vull dir... Però, bueno, sí, és això també. Per això he contestat una mica els casos del Vigalondo i del Robert Bodegas. Que, a més, vull dir... Aquí, ojo, també he dit una cosa. Tenen... molts anys de distància, vull dir, el Vigalondo en aquest sentit és bastant clarivident. Llavors la gent, molta gent no sabia que era Twitter, això és el 2012. El Robert Bodegas sí que l'acudit, sí que els monòlegs són com molt més antics, però es posa en circulació ara. Vull dir, sempre això, vull dir, que el Vigalondo va entendre bastant, bastant bé de què va la cosa ara. Ens escriu Estela, ens passa una notícia del Mundo Today, Campofrío tritura y envasa por error a David Broncano mientras uno de sus cerdos hace un cameo en su anuncio navideño. Sí, pues me recuerdo. Bueno, el Mundo Today no posa cap exemple, però bueno, són una gent, clar, vull dir, el Mundo Today són el que fan, és molt admirable. A més, vull dir, ho han mantingut molt, molt petit. Ells fan a vegades anuncis per o sigui, no diguis, a vegades per anuncis, com és evident, però sempre com, pel que he parlat amb ells, vull dir, sempre deixant molt clars quins són els seus criteris per fer-ho, podent escollir una marca, i també, vull dir, el Mundo Today podrien estar banyant-se en piscines de bitllets, i jo crec que per mantenir una integritat, t'agradi més o unes coses que vagis o menys, cony, pues que anuncia't a moltes coses i que trobo que és un dels projectes més envejat dels que han estat espanyol. Mm. També, parlant del Mundo Today, que crec que van fer un podcast per llegir parts de la sentència que li aplicaven a Valtònic. Sí. I que és cert que hi ha com una distinció entre, no sé, la gent que està fent anuncis amb simpatitzants de Vox i la gent que s'està, bueno, solidaritzant ni que sigui mínimament amb una persona com és Valtònic, que no és una persona que hagi fugit perquè li volia fer un judici, ha fugit perquè el ficaven a la garxola. O sigui, sí. Ha d'entrar a presó per fer una cançó. És que crec que això no es repeteix el suficient. Sí. Un noi que no pot tornar a casa, no? I mai està, diguéssim, De fet, quan volen parlar de Valtònic sense parlar, sempre és dins d'una numeració de los raperos, no? Los raperos. Los raperos, sí, que col·lectiu, com los chavales del Sasso, no? Un col·lectiu enfonsat a tots. Sí, sí. És també el que estava comentant, vull dir, és que hi ha molt humor, humor, jo dic amateur, o humor... Bueno, en el cas de Punto de Vista no és amateur per a res. Però és que, vull dir, si vols dedicar econòmicament a l'humor, o fas una cosa molt blanca, o... Bueno, els límits de l'humor, sobretot, seran grans marques. I les grans marques, a vegades, vull dir, bueno, jo, pues, treballant al Jueves, sé que, per exemple, no puc fer bromes de Bimbo, perquè forma part d'un grup editorial, i en la qual hi ha una revista de decoració, i s'anuncia Bimbo, allí, per exemple,
I clar, i en aquest cas, bueno, jo sé això, però clar, que una marca se't patrocina no vol dir que el teu, bueno, clar, que el teu, el teu espai d'humor, diguem, revista, pots un programa de tele i tal, no és que la marca no vulgui que tu te'n riguis d'ella, com és evident, perquè t'està pagant, també tenga la marca. És que la marca no vol que hi hagi cap mena de... que el teu humor no creo interferències, que no sigui disruptor de debò. Perquè la marca el que vol és, més o menys, o sigui, uns valors que poden ser... pues de, ai, sí, amb associats, amb aquestes que van fer jaja, o aquestes que fan humor intel·ligent, o aquestes que... Però una marca, a part d'això, vol que hi hagi polèmiques, polèmiques ja, vull dir que és... Per això també, quan parlo dels límits de l'humor, dic, ostres, tinguem en compte també que, clar, que aquest model de patrocinis i tal fa que es condiciona molt l'humor professional. Volia també demanar-te opinió, no sobre el fet concret, però tenint en compte que és una sèrie d'humor i potser l'ha fet gent que coneixes, però aquí a casa nostra va haver-hi polèmica a xarxes per la sèrie Drama. Sí, digue'm. No sé si tens una opinió més enllà de si et sembla bé, si et sembla malament que TV3 emeti o no emeti això, tant me fa. Però sobretot de la reacció a xarxes i també de la reacció dels seus propis creadors contestant, no? a tots els missatges, perquè tornem a això, no? Si tu poses un dispositiu artístic, no? A dialogar amb el públic, també has d'esperar rebre feedback de tot tipus, no? I també en aquest cas de gent que, bueno, que no li semblava bé, no? Que tingués espai una sèrie bilingüe a TV3. Sí. He de dir que, o sigui, ho he vist molt per sobre la polèmica perquè estic superfeina aquests dies, perquè en realitat m'encanten aquestes coses, vull dir, no ho dic en plan, no estic per sobre, vull dir, ojalà que estigui un temps per entrar al fang. Però, bueno, és precisament, vull dir, no sé, vull dir, és... A veure, jo no trobo necessari, o sigui, quan jo dic que has d'establir un diàleg amb el públic, tampoc dic que hem de contestar a tothom, vull dir que quan fas una cosa que no, o sigui, que d'alguna manera és original o que pot causar, no sé, alguna reacció negativa, la causaré per mil, perquè és que arribarà a molta més gent ara. Crec que també ens hem d'acostumar a acceptar aquestes crítiques i també a suar d'elles. Sembla que sigo el contrari del que estic dient, eh? Perquè per una banda dic, no, has d'establir que és això, però establir relació amb una persona també, o en un ens, que estigues en les xarxes, també implica saber quan has de no fer-li cas, en absolut. I en aquest cas, bueno, si ells se van divertir responent-los-hi, endavant. Jo personalment els jueves, a vegades, vull dir, les xarxes podem treure varia gent, contestem només a allò que considerem que o és graciós o ens ha tocat la fibra per alguna cosa i tal. Perquè, evidentment, les amenaces de mort no, i coses així no responem res perquè ens rebem a diàries. Però és això, vull dir, és que són les condicions materials que ens ha tocat ara. Tampoc no vull semblar així com... Però jo crec que són coses bones i coses dolentes, i les coses dolentes doncs s'han de saber gestionar, perquè és que la gent no callarà. Vull dir, no fa... I en això soc bastant misantrop. I crec que la gent, si es pot expressar i es pot expressar d'una manera insultant, ho farà. I ho he fet. I tot ho he fet. Llavors crec que això està aquí per quedar-se. A no ser que volguessin alguna mena de societat de la comunicació, amb una mena com que es vagin vigilant el que diem tots, que suposo que això no vol ningú. Llavors, vull dir, feedback negatiu n'hi haurà per sempre. Vale, doncs, si no hi ha cap pregunta més, m'agradaria acabar preguntant-te per aquest llibre
la publicació, Curset, si ens pots explicar una mica de què va i quan el podrem llegir. Sí, és un llibre, de fet és un llibre per aprendre català. Són lliçons de català, amb exercicis de català, de fet. Però, bueno, la gràcia que han fet és que també hem intentat explicar una cosa, o sigui, hem intentat, bueno, és un llibre de català, però fet amb molt humor i perquè també cada lliçó expliquem alguns dels prototips de persones que hi ha a Catalunya, des de la família... La família de gent jove neorural, postuniversitari, se n'ha vivit el Montseny, i jo què sé, hi ha com els prototips. I llavors, cada una d'aquestes persones presenta una lliçó i, a més, a través de la lliçó es va desenvolupant la sàtira sobre aquests personatges i, finalment, amb els exercicis també. Tot això acompanyat d'il·lustracions de l'Olga Capdevila. I això és un llibre que és per aprendre català, per aprendre què passa a Catalunya, per aprendre les misèries i els debats sobre l'idioma amb un humor bastant cafre. I és això. I a més, vull dir, és que se'm fa difícil d'explicar, perquè no és per tirar els floretes, però hem fet un format que és molt estrany, però es gaudeix molt, perquè el pots llegir com un llibre de sàtira, pots aprendre coses, pots llegir l'ordre que vulguis i és molt curiós, ha costat molt, vull dir, hi ha un moment que em volia suïcidar, perquè, vull dir, no ho dic de broma, perquè coordinar tot això i entendre'ns ha sigut molt complicat, però crec que ha sigut una cosa que està molt bé i que sortirà al setembre, si no m'equivoco. Llegirem. Curset, recomano també un projecte que ha esmentat el Joan, que és el Soterrani, que és un espai de monòlegs en català que van fent diferents sessions, diferents nits de monòlegs, i els podeu seguir a xarxes, tenen Twitter, crec, i no sé si Instagram. Tenim Instagram, el Soterrani? Pues no sé el fan, jo és que al Soterrani participo a vegades, no soc dels que ho munten. Però suposo que tenen Instagram. Sí. Que va ser que estan una mica parats ara perquè, bueno, per el tema coronavirus. Clar. Però tornarà aviat, em sembla, sí. Quan torni, molt, molt recomanable el que es fa allà. Doncs res més. Moltes gràcies, Joan. Ens ho hem passat molt bé. Sí. I disculpeu si algun moment et m'has atropellat o així. Si algú vol parlar amb mi, a Twitter, Joan Ferrús, i ja, com us he dit, no us respondré. Perfecte. Doncs res, moltíssimes gràcies a totes per connectar-vos avui també i ens llegim, no sé on, però ens llegim segur. Que vagi molt bé.